veu que, noi, anar amb aquest d'en Quim Vila, ens passem el dia aquí a Mollà, passem més temps en aquests llocs, aquests paratges de l'entorn de Mollà, que no pas... Ara has fet una entonació, nostra, eh? Com, has fet una entonació com de Félix Rodríguez de la Fuente, en estos parajes del... parajes del Moianès. Que apretava, apretava, saps? Sí? Queridos amigos, eh? Queridos el amigos. Buitre Leonado, el Batros Pati Azul, el Lirón Careto, que no sé quines cuques són aquestes, però bueno... Jo tampoc, on som aquí? On és això? Això és el Molinou. Molinou. I el Molí Vell on té? Ja ho sabia que m'ho preguntaries. Oh, esclar, és que ets tu que m'ho has provocat. El Molí Vell, el Molí Nou, el va fotre sobre el Molí Vell. Saps, saps allò del Colosseu de Roma, que hi ha una basílica a sobre? Doncs és el mateix. És el mateix. Aprofiten els fonaments i foten una cosa nova a sobre. Tu, escolta, volíem venir aquí a fer una costellada, però el primer que fem, volíem encendre foc i veiem aquí un cartell. No sé què diu, prohibit fer foc, em sembla. Sí, el que passa que pensava, dic, que hi ha uns cafès amb llet que treus la tapa i s'escalfen sols? Ni punyetera sí, idea. Sí. Ah, sí? No, sí, hòstia, sí, que ets sí. Modern, Quim, jo no. Sí, jo, hòstia, espero que no o sigui, ho he. Aquests no. Que venen al supermercat, això vols jo dir? Jo l'he vist en benzineres, em sembla. En benzineres? Sí, sí. O sigui, tu treus la tapa i s'escalfa sol. Carai. Llavors, pregunto jo, aprofitant aquesta mateixa tecnologia, costaria molt una safata amb unes mitjanes i dues costelles i que ja es fessin. I treus la tapa... Bueno, i si es fan molt? Jo m'agrada poc fet, segons què. Però llavors ja hi hauria un altre botó darrere que diria... Que, tots els el punt. Els gradients, oh, perquè, ah. Clar, que ets molt de recollons amb això de la cocció de la carn. Sí. Allò, és el que fas tornar que te la coguin una mica més? No, ah, això no. Jo mai. Que sangri. Més aviat la torno perquè hi ha... perquè està massa feta. I que te la refredin. No, jo sí. Jo m'agrada allò, que sagni, que sagni. Que sagni, que sagni. Que apretis el bitllet i veus que surt aquell filet de sang. Que sagni. Sí. Hòstia, jo no. Bueno, tant a vegades tampoc, eh? Hòstia, però... doncs a mi m'agrada gratinada, m'agrada carbonitzada la carn a la brasa. M'agrada. Si diuen que és dolent, per això, menjar... Bueno, també diuen que és dolent menjar cru, clar, jo què sé. Sí, clar. Jo suposo que és que la vida provoca la mort, en el 100% dels casos. Hi ha uns científics que ho han investigat i la vida provoca la mort en el 100% dels casos. Ja quan entrem en aquestes profunditats, ja m'espanto. I això que vols dir incendi, tinc un amic... Que té una altra versió de la paraula incendi, que és incèndit. Incèndit. Es veu que sa mare, quan té cuissors a llocs íntims, diu que té incèndit. Té incèndit. No sé si és de la seva família o és una cosa extensa. Ja buscaré el Covemoll, un diccionari d'aquests que parla d'usos i costums molt locals, no? La meva mare té incèndit... El d'això. Allò, vol dir que té cuissors. Ja. Llavors s'ha d'amorosir amb algun tipus abans, de pomada? Abans amb pomada, sí, no sé, sí, sol, no sé. Sí, sí, bueno, doncs pues maco aquí, està bé. Ja torno un camió. Sí, aquí hi ha alguna pedrera per aquí darrere, perquè... No, estem fent la muralla del Moianès aquí dalt. Ah, feu la muralla del Moianès. Bueno, fem dues. Una baixa perquè la gent es confiï i salti, i l'altra? L'altra és perquè la bona. Perquè no puguem arribar aquí. És la bona, és la bona, sí. Per sí. Tant, avui marxem d'aquí, ja potser ja no podrem tornar aquí dalt? Bueno, a veure... O haurem de pagar peatge? Si a la frontera dieu que em coneixeu, porteu els passaports en regla, això no hi haurà cap mena de problema. Ah, vale. Sí. Oita, quin temperi, és que jo tenia aquí, avui que he vingut amb el cotxe net, i escolta'm, en 5 minuts m'ha quedat ja ben empolsinat, perquè tots són camions i tots ens saluden. Adéu! Això és perquè, adeu. No, això és perquè no jugues a golf. Si juguessis a golf, veuries que no serveix de res netejar els cotxes. No? Mm-hmm. Perquè per jugar a golf, què té a veure amb els cotxes grups? El golf és un esport a l'aire lliure i és molt estrany arribar a un camp de golf i que estigui ben asfaltat fins a la porta, diguéssim. Ja. A part que també hi ha altra història que quan agafes els pals i els treus i això, aixeques pols, saps? Allò... Sí? Sí. Però, bueno, i t'emportes gespa, també? Home, és que si no t'emportes gespa vol dir que no ho fas bé, eh? Què pot ser? Que a vegades no toquis la bola i arrenquis un pam de gespa? No, la gent no. Que no en saben, sí. Ah, la gent que no en saben. Sí, però jo no ho he fet mai. Tu no has fet mai, no, això. No, jo... Ja... No sé què en parles. No sé què en parles. Ja. No sé què en parles. Ja. Els primers mig any un que vaig... Un dia et seguirem, em sembla. Un dia et seguirem. Bueno, farem en Beguer amb la càmera i et seguirem a veure si tot això que dius és veritat o... També m'heu de dir un pell no, de 3 dies abans no. Perquè us haig d'acreditar, eh? Sí, ens has d'acreditar. El que és que allò és Hyde Park. No, no, tu no pots, ah, passar, no? No pots passar per un camp de golf si no ets soci. Ah, no? Home, tu imagina que estàs jugant a golf i hi ha una gent fotent pícnic allà, saps? És que hem pensat que aquesta herba era acollidora. Collons, oh, clar, que és acollidora, clar. I és maca, i ben segada, i clar. Sí. I els greens, que són... Que els greens, que sí, el green, la... Nosaltres volem fer un campionat de golf amb llenguatge de poble. O sigui, el green, on hi ha la bandera, li direm l'era. El raf, que és l'herba aquesta alta que hi ha al costat del carrer, diguéssim, li direm el rostoll, saps? Els,
les fustes els direm magalles i els pals els hi direm xapos, per exemple. I allà on cau la pilota a l'aigua, si és que hi ha aigua? Això li direm el de sempre. Quina puta mala sort que tinc. Saps que hi ha un acudit de golfistes que és que el millor buscador d'aigua és un pal de golf, ho sabies o no? No. Tu tens un pal de golf i una pilota i trobes aigua segur. És el millor buscador d'aigua que hi ha. Tornarem. Doncs va, adiós. Adiós.